Caramel Aripeia, Caramel Gispert. De vegades una entrevista després d'un espectacle a un periodista se li fa difícil perquè l'emoció que ens ha captivat tant aquest espectacle, hi ha tantes coses que voldríem parlar, però és un espectacle que vosaltres no demaneu que ni denuncieu ni jutgeu, però sí que creeu emocions. Després de tant de temps de treballar en aquest espectacle, després de tantes funcions, vosaltres amb quines emocions us quedeu? Quines emocions? Hi ha amb l'empatia, això sí que és molt present amb tot aquest tema i amb tot el que hem anat treballant al llarg de la creació. I amb la soledat, també, una miqueta. I bueno, és que passen tantes coses, no sé, Ari, tu? I tu, Bueno, jo és que la funció no la faig, l'he fet avui i llavors ara mateix tinc tantes coses, se'm mouen tantes coses. Què és el primer que se't mou? La intensitat i el com les coses van d'un lloc a l'altre sense donar-te ni compte, no? Com et deixes portar per lo que hi ha fora, per les vivències, com se t'emporten, no? Una mica em quedaria amb això. Jo em quedo amb soledat, també, i no em quedo amb que és un espectacle sobre les drogues, no. Jo crec que és un espectacle sobre les addiccions, no diríeu? Bueno, una mica tot. Jo des de la creació ho visc així, però clar, jo crec que cada experiència des de cada persona, des de la platea, segurament el porta a la seva vida. I o sigui, la gent surt d'aquí també amb moltes mirades diferents i amb moltes lectures diferents, és a dir, això. I segons la relació amb el consum que té, no? La gent que ens ve a veure. El que deies, bueno, el primer text que es fa, no? Que fa com una obertura així, no? De les possibilitats d'addiccions que poden haver-hi. I després sí que és veritat que potser fem una mica més així, no? En les substàncies, però cadascú segons com ho viu i a què se sent... O sigui, segons siguis addicte a una cosa o una altra, drogues, alcohol, sucre, productes fàrmacs, pots entendre l'espectacle d'una forma o una altra? Sí, jo no diria si ets addicte o no ets addicte. Jo parlaria de compulsió, més que d'addicció, parlaria de la manera que tenim, les respostes compulsives que tenim davant les coses que ens passen. Per tant, tan sols estem, tan infeliços al món que ens pot portar a, com diu una fantàstica frase, no sé si la dic exactament, matar la mort amb una dosi de mort? Sí, i també a assaborir els plaers de la vida, o sigui, les dues coses, crec que barregen. Per què creieu que el teatre tracta tan poc a tots aquests temes? Bueno, el teatre perquè tampoc se'n parla a la vida, no? Sí, és un tema, no?, que s'ha de portar amagat, com sota del que ets tu. Sí que és veritat que ara, tenim ganes d'explicar què fem amb la nostra vida, quines coses ens agrada fer, quines coses ens agrada compartir, i sí que és veritat que últimament el tema de les addiccions i això està començant a empujar i agafar espai per si sol, perquè és que és el que hi ha, no? Aquí fora. Preguntar-nos per què la gent, què passa, per què la gent aconsegueix ser compulsiva en determinades coses. I per què consumim a vegades sense compulsió, també vull dir que jo crec que parla de les dues coses. Però això pot esdevenir, a vegades, el que diu, no? Que el dolor, no, que el plaer sigui major que el dolor que pagues a canvi, no? Diu això la frase del Pablo, que és una mica, jo crec, el que movem. Hem parlat tantes coses, o amb 4 o 5 preguntes, ens hem plantejat tantes coses o tantes interpretacions que jo crec que només per això, aquesta seria una de les raons per les quals venia a veure Caramel. L'altra, evidentment, és l'extraordinari treball que feu, tant a nivell de text, de dansa, de música, d'interpretació. Jo crec que un cop més
impossibles encerteu, perquè coordinar tots aquests elements és superdifícil i a més convertir l'espectacle, que deies tu al començament, de les sensacions, per mi és poesia pura. I en alguns moments a través de la poesia, a través de la imatge dels cossos, com es mouen, veus molt. Vull dir, aquelles imatges parlen molt més per si soles que de vegades el text. Ja està. Gràcies, Moltes gràcies. Gràcies, Mauri. Gràcies.